Són veïns del Raval que participen a la jornada informativa organitzada pel districte de Ciutat Vella sota el lema La comunitat de propietaris decideix. La campanya informa, per exemple, del que poden fer les comunitats per evitar que certes activitats, com pisos turístics o associacions canàbiques, s'instal·lin als seus immobles. Com a escala de veïns, com a comunitat de propietaris, doncs tenen els seus estatuts i tenen les seves pròpies normatives, no?, dintre del que ells poden decidir a nivell de comunitat. I per tant és això, és una campanya que el que fa és informar del que els hi correspon poder fer. Tot i que el districte ja té eines que limiten certes activitats, les comunitats de propietaris també les poden regular a través dels estatuts de la comunitat, un document no obligatori però que és molt efectiu. L'escala ja ha fet una feina prèvia i ha regulat els estatuts, podria dirigir-se a aquesta persona i fer-li saber que aquesta activitat està limitada o regulada pels estatuts. Les jornades formatives ja s'han fet als 4 barris del districte. Ara les comunitats de propietaris que encara tinguin dubtes poden adreçar-se a l'oficina de l'habitatge.